Bon dia, disculpeu el retard d'aquesta sala, que és de les 3 sales que tenim en moviment al Mercat Audiovisual de Catalunya. Aquesta ha començat amb una mica de retard i ara per això ens trobem en aquesta circumstància. Estem esperant que arribi el Carles Rams i ara també vindrà la Maria Cendra, que m'acompanyarà com a directora de comunicació de la Diputació de Barcelona. I encetem, mira, el Carles és aquí, o sigui que quan vulgueu, vols venir aquí? Sí? Jo soc el Lau. Sí. L'única persona que no hi ha un cartell aquí és l'Anna Maria perquè no sabia. Sí. D'acord. Doncs ara que hi som tots, si voleu engego, perquè ja us hem fet esperar una mica tots plegats i ens sap una mica de greu. La intenció de fer aquesta sessió aquí per part del Mercat Audiovisual de Catalunya i la Diputació de Barcelona és una necessitat preocupant que tenim constantment, vinculada a totes les polítiques audiovisuals que es duen a terme en els municipis del Principat, exemplificat una mica, per exemple, perdoneu com ho porti el meu terreny a la meva figura, que a banda d'aquí que em veieu com a director del Mercat Audiovisual de Catalunya, doncs també exerceixo de cap de serveis audiovisuals de l'Ajuntament de Granollers. Llavors ens hem trobat els últims anys que les preocupacions en l'àmbit local en les polítiques audiovisuals han anat incrementant, perquè abans es tractava de gestionar una realitat que eren els mitjans de comunicació, que sabeu que eren d'origen analògic i que ara s'han anat transformant en l'àmbit digital, i tot això s'ha disparat de reptes, necessitats i oportunitats i també de problemàtiques en el sentit que l'audiovisual s'ha democratitzat, s'ha automatitzat i ha trobat una línia també de distribució digital molt forta. Llavors, per tot això, ara ja no parlem només de mitjans de comunicació de proximitat, sinó parlem de moltíssimes més coses. Parlem de com gestionar els drets de tot el que genera en un municipi, sigui esportivament, culturalment, socialment, que no té per què passar per un mitjà de comunicació. Parlem de com podem gestionar els rodatges, què fem amb tot aquest material, com es gestiona, de qui són els drets, com ha d'exercir un municipi al respecte. Tenim molts dubtes. Llavors, per aquest motiu, vam parlar amb l'Anna Maria per intentar veure la possibilitat de veure com poder articular, almenys com a mínim, obrir aquest debat de cara a trobar estratègies i maneres de col·laborar. Jo ja, sense més preàmbul. Ja està. Gràcies. La veritat és que fa goig aquesta sala. No pensava en una convocatòria tan farcida, però és que de debò que és un tema que pensem des de la Diputació de Barcelona que podem donar un nou impuls. Jo volia donar les gràcies al Mercat de l'Audiovisual de Catalunya per oferir-nos aquest espai i en especial al Lau, que ha vist aquesta necessitat, ha identificat aquesta necessitat que casa perfectament amb els nostres objectius i que us explico molt breument perquè jo crec que és molt rellevant les aportacions que ens faran avui les persones convidades. La Diputació de Barcelona s'ha proposat reforçar el suport a la comunicació local. Segurament ja n'heu sentit a parlar, hem recuperat els Premis de Comunicació Local, enguany afrontarem la 38a edició. Són uns premis històrics de suport a la comunicació local per posar el focus i per posar l'accent en la importància de la comunicació de proximitat. La comunicació de proximitat no és només mitjans de comunicació local, nosaltres entenem de forma molt més àmplia, és tots els serveis de comunicació que es donen des dels municipis i sobretot també des dels ajuntaments. Hem posat en marxa des del mes d'abril l'oficina de suport a la comunicació local amb la idea de donar un suport sostingut en el temps i estable amb els ajuntaments per totes aquelles necessitats que puguin tenir i amb recursos accessibles, online i amb formació perquè puguem compartir, puguem tenir un espai també de treball i de sinergia i d'intercanviar preocupacions i oportunitats en aquest sentit. Us han fet arribar enquestes durant tots aquests dies sobre quines són aquestes necessitats. Hem identificat les necessitats i en els propers dies i en els propers mesos anirem aprofundint en aquest espai de treball compartit perquè pensem que és una oportunitat que ho podem fer entre totes i entre tots i poder afrontar el futur de la millor manera. També hem posat en marxa la jornada de comunicació local, que
tots vosaltres segurament hi participeu. Enguany celebrarem la tercera edició, la volem centrar en la desinformació i les notícies falses. Pensem que és un repte, no? Hem parlat de la IA, hem sentit parlar de la IA a les sessions d'avui. La desinformació és quelcom que preocupa als mitjans de comunicació, però també a les institucions públiques. I nosaltres, els mitjans de comunicació de proximitat, tenim una oportunitat ara mateix per erigir-nos com a fonts d'informació fiable, i les institucions municipals, en aquest cas els ajuntaments, també tenim una oportunitat. És a dir, aquest moment de cruïlla pot ser un moment de revulsiu per enfocar bé les prioritats, treballar conjuntament i erigir-nos com a font fiable d'informació de cara a aquesta ciutadania que cada vegada rep més impactes, que cada vegada dedica menys temps als mitjans de comunicació tradicional, i amb eines de verificació, amb eines d'innovació, podem erigir-nos el que dèiem com a fonts d'informació fiable. Jo no em volia allargar gaire més, sinó posar en valor aquest espai de trobada, aquest espai de col·laboració que volem que no només s'assenyeixi a la jornada de comunicació local, sinó que sigui també sostinguda en el temps, i per tant agafo el guant de l'Au que deia que el MAC pot ser un espai també per treballar en aquest sentit i posar-nos a la vostra disposició per tot allò en què puguem ser d'ajuda a través d'aquest suport a la comunicació local que anirem construint entre totes i tots. Gràcies. Perfecte. La sessió l'havíem plantejat com una pinzellada de temàtiques relacionades amb aquestes, diguem-li, oportunitats o desafiaments que tenim dins de la nostra gestió diària. Es va fer una proposta inicial en la qual hi havia tres especialistes aquí a la taula. Avui en tindrem dos dels convidats prèviament, un és l'Alba Tosquella i l'altre és el Carles Rams. Havia de venir l'Héctor de Produccions Planetàries, però s'ha disculpat per qüestions familiars. Igualment hi ha una sessió del que venia a parlar l'Héctor que ve just després de nosaltres, que us convido a que us hi quedeu, que és la sessió sobre com gestionar rodatges descentralitzats, diferents tipus de models de poder-ho fer això, perquè sabeu que és un dels temes que precisament s'han de parlar. Llavors, aquesta tria de persones que vam convidar aquí eren per fer un recorregut des d'una mirada dels mitjans, que és això que us deia, partim dels mitjans de comunicació de proximitat. L'Ava acaba de fer un estudi vinculat al món de la ràdio que ens semblava interessant, que ens pogués fer una pinzellada de la mirada que ha pogut detectar ara, i després passarem a la part tecnològica per veure les possibilitats que potser de vegades no tenim en compte amb tota la quantitat de continguts que generem i que tenim sobre la taula per poder treballar. I finalment, si ens dona temps, a mi m'agradaria fer una pinzellada sobre tot allò que genera a dins d'un municipi, com ho enfrontem tots plegats. També m'agradaria saber si teniu experiència amb tot això, com ho esteu enfrontant, perquè és un debat constant, i això és el que us deia al principi, tota aquella massa de continguts que ens arriben i que hem de prendre decisions amb tot això. En tot cas, comencem per la part de mitjans, Alba. Si ens pots fer aquesta pinzellada, seria fantàstic. Bon dia, gràcies, Lau. Doncs és evident que, centrant-nos en la part de mitjans, perquè ja ho deien ara, la part de comunicació audiovisual ara mateix és un món molt més ampli, però jo us faré una mica unes pinzellades més centrada en el tema estricte dels mitjans locals, ràdio i també televisió, perquè al final afronten reptes que són bastant similars. Jo crec que estem en un moment clau, bàsicament perquè hi ha noves formes de consum, això ho sabem tots, també perquè hi ha una gran fragmentació de l'audiència i perquè, a més, hi ha una realitat que és que estan sorgint una competència nativa digital enorme, immensa, i aquí els mitjans de comunicació de proximitat hi han d'ocupar un paper. És a dir, aquests mitjans de comunicació local estan fent un esforç molt gran realment per adaptar-se a aquesta nova realitat digital, però segurament no ho estan fent prou ràpid perquè és difícil seguir el ritme, i perquè moltes vegades es fa amb voluntat, es fa amb molt entusiasme des dels mitjans de comunicació local, però segurament és necessari fer aquesta reflexió prèvia també de com volem ocupar aquest espai digital per part dels mitjans locals, perquè moltes vegades es fa en el dia a dia dels mitjans locals, que segur que vosaltres coneixeu molt bé, doncs moltes vegades es van fent coses sense a vegades poder parar i pensar exactament què és el que volem fer, per què ho volem fer, de quina manera pensar aquesta estratègia. Davant de tot aquest panorama, que realment és un panorama incert, a vegades la pregunta és què n'hem de fer ara dels mitjans locals, és a dir, les ràdios, les televisions locals, quin paper han d'ocupar, què han de fer, I jo crec que és molt important que quan plantegem aquesta pregunta
la fem sempre sense perdre de vista quin és el risc actual, que ho comentaven ara, no? El risc actual realment és que la desinformació està creixent de manera exponencial i els mitjans de proximitat doncs, tenen aquesta responsabilitat, no? Perquè si no ocupen ells aquest espai digital l'ocupen altres emissors que moltes vegades no responen als mateixos interessos que podrien tenir els mitjans de comunicació local, que al final responen a una veracitat, a una vocació de servei públic que altres emissors que ocupen aquest espai digital no necessàriament tenen. Al final hi ha una realitat, és a dir, la desinformació ataca directament a la democràcia. És a dir, si campa la desinformació, si aquest flux que rebem contínuament de desinformació ens acaba, en certa manera, ens acaba portant a un cert escenari de manipulació i acaba vulnerant, podríem dir, els nostres propis drets a l'hora d'exercir les nostres llibertats. És a dir, la qualitat democràtica va directament vinculada a la qualitat de la informació que rebem i per això és tan important el paper que han de tenir els mitjans de comunicació en aquest sentit. Això és una de les coses que va quedar molt clara en aquest estudi que ara comentava el Lau, que va ser un encàrrec que el va impulsar la xarxa audiovisual local, justament vinculat a quin lloc ocupen en aquests moments les emissores locals, les emissores de ràdio, en quin punt es troben en aquest procés de digitalització i en certa manera era donar una mirada per veure en quins reptes afronten en aquest moment, quines són les estratègies que poden servir en aquest procés, diguem-ne, de digitalització, no? Jo només voldria apuntar alguns dels reptes que van anar sorgint en aquest estudi i algunes conclusions molt ràpidament, perquè segur que seran coses que molts de vosaltres ja heu sentit o ja coneixeu, perquè al final teniu contacte segurament amb les persones que estan, o gestioneu directament mitjans de comunicació o teniu contacte amb les persones que estan en els mitjans de comunicació local. Un dels reptes principals és clarament que els mitjans de comunicació locals, les ràdios però també les teles, han d'ampliar necessàriament el seu perímetre digital actual. És a dir, abandonar en certa manera la lògica de la graella en la que ens hem mogut durant tants anys, no? I anar tendint cada vegada més a ocupar aquest perímetre digital perquè les audiències estan en altres llocs, és a dir, cada vegada més la gent ja no vol escoltar una determinada hora un contingut, el vol escoltar quan vol, no quan toca. Llavors això realment ens obliga a que els mitjans de comunicació local facin aquest esforç per ocupar aquests espais, per generar nous formats, per garantir, podríem dir, una presència en aquest entorn digital que pot ser un paquet bàsic fins i tot. Vull dir, bàsicament hi ha d'haver una pàgina web, això per descomptat, i una pàgina web en condicions, no una pàgina web que sigui un repositori de continguts, sinó que realment tingui un sentit com a mitjà digital, com a canal de comunicació digital, i al mateix temps ocupar algun espai, diguem-ne, de difusió d'aquests continguts en l'àmbit digital, que pot ser, doncs, encara que sigui un perfil a xarxes socials, però també, per què no, canals propis. Hi ha mitjans locals que estan explorant, per exemple, el fet de tenir canals de WhatsApp o fins i tot butlletins. Són vies, diguem-ne, de comunicació directa amb les seves audiències que, a més, ens permeten esquivar, podríem dir, la tirania de l'algoritme, en certa manera. És a dir, cada mitjà ha d'analitzar una mica quin és el seu perímetre digital, quina és la seva audiència, en quins llocs realment poden sostenir aquesta presència digital i anar derivant cap a ocupar aquest espai. L'altra cosa que és clau i que és un repte és la necessitat de mantenir sí o sí els continguts de proximitat i de qualitat en el centre de l'estratègia. És a dir, això ha de ser el pal de paller dels mitjans de comunicació local i això no es pot perdre de vista i, de fet, jo crec que la majoria dels mitjans de comunicació local no ho perden de vista en absolut. Però sí que és veritat que això que dèiem, la proximitat és el que ens permet tenir un coneixement més gran de la comunitat, del nostre entorn, ens permet mantenir aquesta mirada, diguem-ne, més plural, més diversa, que dèiem abans, que moltes vegades si no es pot posar en risc, perquè a vegades hi ha altres interessos en altres emissors, diguem-ne, que poden estar en l'entorn digital, que poden comunicar altre tipus de missatges. Per tant, és molt important que hi hagi aquesta informació de proximitat i de qualitat i que això no es perdi. És clau treballar amb la idea de generar sinergies, o sigui, d'atraure, en lloc de la idea potser que hi havia més abans de competir a nivell mercat publicitari, a nivell al contrari, o sigui, segurament hem d'anar més cap a una via de sinergiar, de treballar conjuntament, de veure, de detectar, de ser capaços, des dels mitjans locals, de ser capaços de convertir-nos en un centre de recursos, en un catalitzador, podríem dir, d'allò que s'està generant a nivell audiovisual moltes vegades en el nostre entorn. Això vol dir que pot ser, per exemple, generar des de col·laboracions amb entitats que ja estan fent també continguts audiovisuals, perquè hi pot haver, no sé, un club esportiu que està fent una retransmissió d'un partit, hi pot haver una entitat cultural que està fent unes conferències i que ho estan posant a YouTube o que estan fent, no sé, un Twitch, fins i tot, per què no,
els nous productors, diguem-ne, de podcast, gent jove que es mou moltes vegades en la perifèria, podríem dir, i que com a mitjà local hem de ser, en certa manera, els caçatalents, podríem dir, no? Per tenir aquesta capacitat d'atreure'ls i de generar una mica aquesta sinergia perquè els mitjans de comunicació continuïn tenint aquest paper una mica capital en el que és generar aquest tipus de contingut. No? Això és una de les coses que també en aquest estudi va sorgir com una de les línies que era necessari que es treballessin i que els mitjans de comunicació no perdessin, no? Aquesta capacitat de lideratge, podríem dir. La incorporació de la tecnologia és evident que també és un repte, és a dir, per una banda hi ha tot el tema de l'anàlisi de dades i de com aquestes dades han d'ajudar a prendre decisions millors, no? I per una altra banda, evidentment, també sortia ara el tema de la intel·ligència artificial, no? Com es pot incorporar aquesta intel·ligència artificial d'una manera que sigui correcta, diguem-ne, que sigui útil, perquè a més la intel·ligència artificial, en el fons, també pot ajudar a gestionar millor els recursos disponibles, perquè en certa manera al final amb la intel·ligència artificial hi ha algunes tasques, diguem-ne, que són de tipus més rutinari, que potser es poden assumir per aquí, des de, no ho sé, des de generar copies, a retallar clips, a subtitular, a coses d'aquest tipus, no? Transcripcions, vull dir, hi ha coses que realment, hi ha gent que ho està fent, evidentment, però diguem-ne que això, d'una manera més sistematitzada, que es pugui incorporar en el món dels mitjans locals, pot ser un gran element, diguem-ne, d'ajuda perquè els mitjans de comunicació puguin justament, diguem-ne, externalitzar la intel·ligència artificial, algunes d'aquestes tasques, diguem-ne, que són més mecàniques, per poder dedicar-se justament a tot això altre que estava dient, no? A mantenir aquests continguts de qualitat i aquests nous canals digitals que s'han d'anar obrint. És molt important també que els equips humans estiguin alineats amb aquest objectiu. Això també obliga, perquè precisament per l'acceleració tecnològica que s'està vivint, obliga a que hi hagi formació, a que hi hagi una adaptació constant a tot això que està venint i que està venint molt ràpid. I jo diria que no menys important, sinó al contrari, molt important, mantenir el suport de l'administració pública, i jo crec que per això esteu aquí avui, no? Aquest suport, i en aquest sentit jo crec que la iniciativa d'aquesta oficina és un gran exemple d'això, no? Vull dir, mantenir aquest suport de l'administració pública en el que és la gestió i en aquest procés de transformació dels mitjans de comunicació local és importantíssim. És a dir, al final el que no es pot, evidentment ningú, no? Vull dir, la societat, però tampoc les administracions no han de perdre de vista que els mitjans de comunicació local són un servei públic i que de la mateixa manera que no es posa en dubte altres serveis públics que es donen als pobles, a les ciutats, tampoc no hem de posar en dubte l'existència d'aquests mitjans de comunicació perquè justament la importància d'aquesta informació que dèiem, d'aquesta informació de qualitat, de veracitat, de vocació de servei amb aquesta mirada plural és importantíssim que es mantingui. Això també vol dir, en certa manera, abordar o anar plantejant el debat sobre com s'ha d'adaptar la figura administrativa cap a diguem-ne, aquest nou marc que és molt més digital. En certa manera, el marc legislatiu actual, no? La llei de l'audiovisual, ha quedat completament depassat, jo crec, per la situació actual. No? Diguem-ne, tot va molt més ràpid. Llavors, trobar-nos a vegades amb un marc legislatiu i amb figures administratives, que això també vull dir, es traslladava molt diguem-ne, en aquest procés diguem-ne, d'elaboració d'aquest estudi, a vegades encorseta, a vegades genera lentitud burocràtica, dificulta algunes preses de decisions que impedeixen que els mitjans de comunicació locals puguin ser tot lo àgils que requereix moltes vegades aquesta velocitat diguem-ne, del nostre entorn. Per acabar, perquè tampoc em vull allargar més, jo donaria com a 3 grans conclusions, en certa manera. Vull dir que una mica ja venen de tot això que us acabo de dir. Clarament, el model analògic ja està completament superat, és a dir, ja no té cap recorregut, per tant, sí o sí, hi ha d'haver una prioritat per part dels mitjans locals cap a l'entorn digital. Això vol dir viure un temps d'hibridació que pot ser encara una mica llarg, vull dir que no serà immediat, però que sí que hi pot haver un temps d'hibridació relativament llarg, en el que s'han de fer conviure aquestes dues realitats, mantenir unes finestres, podríem dir, analògiques, no? En la FM o en la televisió, diguem-ne, però al mateix temps anar construint tota aquesta altra realitat, aquesta perifèria digital, que al final és la que acabarà sent, perquè en algun moment vull dir, hi haurà aquest sorpasso, podríem dir, no? Perquè a més hi ha una realitat amb les pròpies audiències, també, en certa manera. Per tant, els mitjans locals sí o sí han de fer l'esforç per anar-se situant cap aquí, perquè és la garantia de la seva supervivència, no? En aquest sentit. Per tant, és treballar aquest model híbrid, moltes ja ho estan fent, però fer-ho d'una manera com a molt més decidida, no? molt més clara i amb una estratègia molt més potent. No? La segona gran conclusió que ja s'ha mencionat, no? La informació de proximitat, la informació de qualitat, no perdre això de vista perquè això és
la vacuna, o com a mínim una de les vacunes davant d'aquesta epidèmia de desinformació que estem vivint, i per tant és importantíssim això no perdre-ho de vista. I el que ja he dit, tenir equips humans compromesos, implicats en aquests objectius, però al mateix temps tenir aquest suport de l'administració pública que és clau. El repte al final hem de tenir clar que no és ni un repte tecnològic ni un repte, jo diria que ni pressupostari. En realitat és un canvi de mirada, és ser capaços de prendre les decisions necessàries per abordar la transformació cap a aquest nou entorn digital, i això és, en la mesura del possible, és molt important que no es vegi com un problema, sinó que realment, ho ha dit l'Anna Maria Sandra, que es vegi com una oportunitat realment. I això és el que us volia traslladar avui. Molt bé, Alba. Moltes gràcies per fer aquesta pinzellada sobre l'estat dels mitjans de comunicació. Entenc que hi ha gent aquí a la sala que a la seva població té algun mitjà de comunicació o que participa en algun mitjà de comunicació o que pot ser que no en tingui cap. Llavors això també obre un altre escenari, perquè l'escenari dels mitjans de comunicació és aquesta hibridació i aquest camí cap a la digitalització i ara cap a les tecnologies automatitzades. Sempre hi ha aquest debat sobre si els continguts van de lo local, per entendre'ns, han de passar per l'antena i ser distribuïts, o l'antena de també agafar un altre paper que fins ara no tenia, que és convertir-se en un centre de recursos perquè el ciutadà vingui en el mitjà, el generi el contingut que sigui, es passi pel mitjà o no, que aquí és on obrim una altra finestra, en la que ens anirà bé parlar amb el Carles Rams. El Carles Rams, CEO de Bàntic, hem fet algun projecte amb ell estratègic des de la MAC i amb la xarxa per buscar vies de canalitzar continguts, trobar solucions a vies de canalització de continguts audiovisuals. Què vol dir això? Vol dir que el contingut passa per unes vies i estem molt acostumats que vagi per a uns mitjans molt determinats, però hi ha moltes altres possibilitats que el contingut es desenvolupi. Jo us explico un cas. Ara ens explicarà potser si vol el tema de Mataró, que si no ho podeu veure a les pantalles del Mac Lab que hi ha aquí al Firamac, però un cas com el meu, a Granollers, com el nostre, perquè tal, Granollers participa, l'Ajuntament de Granollers participa en una televisió supramunicipal, com és VOTV, però després té una antena pròpia, que és una ràdio, que és municipal. Per tant, és difícil per als responsables de comunicació del municipi articular estratègies que unifiquin una antena que té 10 necessitats diferents, que són les de Granollers, amb una antena que és només de Granollers. De vegades, unificar tot aquest tipus de contingut és altament complex, malgrat que es genera i és sobre la taula i s'han de trobar solucions al respecte. En tot cas, com que tenim, poc temps, donaria el pas al Carles que ens faci una pinzellada una mica com veu tots aquests fluxos d'informació que corren en l'àmbit de proximitat i com s'estan canalitzant des de les solucions tecnològiques i de serveis. Molt bé. Jo surfejaré amb el que ha dit l'Alba, surfejaré amb el que ha comentat, perquè el problema és el segon, és que, clar, que portaves preparat, però vaig a surfejar per això. És que està molt interessant tot el plantejament que ha fet, però parteixo una mica del que ha dit ella. Fa uns mesos vaig publicar, parlaré un moment del meu llibre, hi ha un article a Comunicació 21, hi ha un article que es diu La televisió local ha mort, visca la televisió local, i parla una mica d'això. La BBC va anunciar, jo crec que fa un parell d'anys, que el 2030 deixaria d'emetre per TDT. Això, que ho faci la BBC, ho han de tenir molt en compte, perquè és, diguéssim, un referent. La seva estratègia passarà per l'online. Aquí a casa nostra arribem tard. Jo crec que, per exemple, els meus fills consumeixen notícies a partir dels mitjans digitals que anteriorment tenien una revista que l'agafaves de la fleca. Aquella revista de la fleca, amb els seus anunciants, s'ha transformat en un portal web, han entrat a les xarxes de forma indiscriminada i, per exemple, els adolescents, mateix, però els adolescents consumeixen les notícies d'allà. Això fa que una estructura com una televisió local tingui que adaptar-se en aquest món online tard i no és fàcil, perquè tota la seva estructura estava pensada d'una altra forma, és a dir, tots els processos que hi ha dins d'una televisió que garanteixen, a més, com molt ben deien, que les notícies siguin fiables, amb el codi deontològic, és a dir, tot ben fet, fa que tota aquesta estructura sigui molt més lenta que anar amb un mòbil, fer una foto, posar un text i pujar-ho.
És a dir, la rapidesa d'informar és molt més àgil en aquests mitjans natius digitals, diguéssim, encara que venen del paper, però s'han adaptat molt bé. Per tant, no sé si les televisions locals aconseguiran adaptar-se, nosaltres estem amb algunes d'elles ajudant en la part tecnològica, però és veritat doncs, que els processos interns s'han de revisar, has de veure molt bé, has de treballar en mètriques. Fins ara les teles locals, com d'audiència era poca, al final no treballaven amb dades. Ara, quan estàs en el món online, quantes visites ha tingut, quants links ha tingut, és a dir, clics, és a dir, és una altra mètrica, és un altre negoci. Aleshores ja no és un tema tecnològic, és un tema de model de negoci, és diferent. Jo volia parlar de 3 coses, que és producció, gestió i explotació dels continguts audiovisuals, perquè al final aquí el centre de la història és el contingut audiovisual. Jo crec que la producció no és cap repte. Ara, avui en dia, tothom pot, des d'un mòbil, pot produir contingut, editar-lo i diguéssim, aconseguir un contingut bastant professional. A part, hi ha eines per retransmetre els plens dels ajuntaments. Hi ha eines per poder fer streamings en directes, només amb una subscripció al núvol, on te pots posar títols, o sigui, pots posar cairons, pots llançar vídeos, pots posar la mosca. És a dir, produir és barat i és fàcil. Per segons quins perfils, però un perfil digital és fàcil que ho sàpiga fer anar. I si ho vols una mica en ferro, tots els costos del ferro d'audiovisual també han baixat molt. No és el mateix que costava un sistema de producció de fa 10 anys, amb el que val ara, que vas amb Blackmagic i et surt 4 duros, et muntes un plató o et muntes el que calgui. Per tant, per mi la producció no és, tecnològicament no és un repte. Una altra cosa és el nivell de contingut, però el nivell tecnològic no és un repte. Per mi el repte està en la gestió de tot aquest contingut i en l'explotació de tot aquest contingut. Quan parlo de la gestió, i ara me'n vaig un moment a la part més cultural, jo tinc la meva besàvia d'un poble de la província de Girona, encara tinc una casa, i en allà hi ha un senyor que jo crec que ara ja tenia uns 85 anys, 90, que té un patrimoni audiovisual brutal perquè s'ha dedicat a gravar tot en vídeo. Primer ho feia amb Super 8, després ho va fer amb Video 8, després va anar passant per tots els formats i té allà estanteries i estanteries de material que penso, el dia que es mori, tot allò es perdrà. Tot això, jo crec que hi ha molts pobles que tenen aquest personatge que s'ha passat gravant totes les festes majors i tots els actes, i és patrimoni, això és el patrimoni nostre, és el patrimoni de país. Tot això s'ha de fer 2 coses. Primer, digitalitzar-ho. De fet, ell ho té digitalitzat, però clar, ho té digitalitzat en DVD, per tant ja no serveix. Tot això està obsolet. El problema del digital és que has d'anar-lo migrant per poder-lo anar mantenint. Quan tens una cosa analògica, un paper, el paper, segurament els meus nets, si és que tinc nets, els meus renets ho podran llegir. Un digital, o el vas migrant de versió en versió, o ho perdràs. Un WordPerfect de l'any 99 o 2000 segur que ara no ho podríem llegir. Per tant, hi ha un problema d'obsolescència digital, i això és molt important. Per tant, la gestió aquesta, si ho deixem en mans de Google, de YouTube, o de Vimeo, o de Google Drive, ho tenim allà, però com no tinguem una còpia nosaltres local, doncs estàs a expenses d'un tercer, que a més no està ni aquí, que et pot tancar, que et pot fer fora, que et pot dir que a partir d'ara... O sigui, tinc clients que treballen amb Dropbox, amb serveis empresarials de Dropbox, i els han duplicat el preu en els últims anys. I tenen petabytes a dalt. Estem parlant de fortunes, estem parlant de 300.000 euros l'any només de pagament de plataforma de Dropbox. I d'un any a l'altre els hi dupliquen el preu. És a dir, estàs a expenses d'altra gent. Això és un tema a solucionar, i potser és un tema a solucionar per l'administració també. La gestió, la digitalització i la gestió d'aquest contingut. I l'explotació és l'altre cavall de batalla, perquè la TDT és de boomers, per tant no arribem enlloc, arribem als grans, però no farem gran cosa, i hem d'arribar als joves. I per arribar als joves has d'anar al seu lloc, que és a xarxes socials, TikTok, on estiguin. Qualsevol ajuntament és una productora de vídeo avui en dia. Tota la part cultural d'un ajuntament és una productora. Però clar, has de tenir com una estratègia digital, el que dèiem.
A Mataró, que és que abans ho comentava el Lau, nosaltres hem muntat els hem ajudat a muntar el que ells, el nom és d'ells, li han dit un node digital. L'Oriol, que és el director de Televisió de Mataró, diu, o sigui, el seu discurs és: mira, jo vaig per xarxes socials, per la TDT, per la web, per tot arreu, però al final la gent es perd perquè va veient Televisió de Mataró per tot arreu. Necessito un lloc on concentrar tot això. O sigui, necessito un lloc on jo tota la informació l'haig de tenir concentrada i després que se me'n vagin on vulguin, però almenys en un lloc concentrat. Per tant, aquí ell va fer l'estratègia de la web. La seva web, ell li diu que és un node digital i enllaia tota la informació i a partir d'allà pots anar on vulguis, inclús la xarxa més, fins i tot la xarxa més, pot ser consumida directament des de la seva web. Vam obrir-li una finestra per la xarxa més. Per tant, el que es crea és un ecosistema de diferents llocs, finestres, on poder consumir contingut, però hi ha un lloc nodal on allà un ciutadà que vol saber alguna cosa pot anar allà i consultar-ho. Una altra finestra que tenim i que molta gent només utilitza per escoltar l'Spotify és l'Alexa. L'Alexa, que és un assistent de veu, o Google, també és una finestra nova per poder consumir els continguts. Tenim dues referències, una és la de Mataró i l'altra és el Guggenheim de Bilbao, on pots veure vídeos a través d'Alexa, amb tot el que té d'accessibilitat, és a dir, que l'Alexa al final és una veu neuronal i tu li parles i li dones ordres, i és un altre lloc on pots consumir continguts, inclús des del mòbil també. Canals de YouTube, estàs a expenses de l'algoritme, o sigui, l'algoritme deixarà veure el primer vídeo, potser després te'n tornarà a posar un altre del teu, però després ja l'algoritme, l'espectador el fa fora i el porta cap a un altre lloc. Per tant, això fa que ens hagin de plantejar, una mica en la línia aquesta del node digital, un lloc on tu puguis consumir tots els continguts de l'Ajuntament, de la tele, però ja no parlo de tele, parlo, diguéssim, de l'ecosistema de l'Ajuntament, i potser agregar continguts de centres d'entitats culturals, de centres esportius del poble, és a dir, fer com un node on tota la informació la puguis tenir concentrada allà, amb un toc audiovisual, és a dir, molt de vídeo, més de consum, molt més fresc i dinàmic, que no notícies, que també poden haver-hi, però tal. Per concloure, una mica és això, és a dir, no es tracta tant de distribuir vídeos, sinó de connectar i construir comunitats. O sigui, aquí es tracta d'utilitzar les eines digitals per construir la comunitat, perquè al final l'altre és tecnologia. La tecnologia està per tothom, però no és el que fa una societat. Llavors jo crec que aquí el que hem de fer és això, construir, perquè els continguts hi són. O sigui, fixeu-vos, el Guggenheim, ja acabo, el Guggenheim, la seva estratègia és un museu, i la seva estratègia va ser que l'any passat van dir a partir d'ara volem ser creadors de contingut. Clar, ells no tenen els drets de les obres d'art que fan, que exposen en el museu, però en canvi han començat a fer entrevistes amb autors, conferències, taules rodones, i tot això ho publiquen en el seu canal no diré YouTube, no, a la seva web, canal.guggenheim, no sé quina és l'extensió del País Basc. Per tant, si un museu pot ser un creador de contingut, doncs un ajuntament, imagina't. Necessitem simplement les finestres on poder explotar i gestionar. Molt bé. Superat una mica tenint aquest panorama, hem vist el panorama dels mitjans de comunicació d'origen analògic, com estan en aquest procés d'hibridació i cap a on poden anar. Hem vist un panorama d'entendre això des d'una concepció més àmplia, més enllà dels mitjans de comunicació, és a dir, un municipi és un generador de continguts, institucionalment i no institucionalment, és a dir, tant l'Ajuntament genera continguts com els ciutadans en generen, per tant hi ha un volum de continguts molt alt i un ecosistema que té capacitat de consumir-los. La qüestió és com fer caçar tot això i si l'esforç és proporcional al rendiment que et donarà. Clar, estem en un moment en què detectem que tens una conversació amb el regidor d'esports o amb un president d'un club esportiu i et diu, escolta, el meu equip de bàsquet que està a segona l'han obligat a posar càmeres a tot el pavelló perquè si no hi ha passar els partits per nassos. Si no, no pot estar en aquesta divisió. Què fem? Tens una cosa que no tenies fa un temps, que és que algú ha pagat unes càmeres que estan allà i una possibilitat de retransmetre una cosa que no hi era.
Una altra conversació que et pot passar amb el teatre auditori, tenim una sèrie d'obres que aquestes estan lliures de drets o podrien ser susceptibles, les enregistrem molt bé, tenim un pacte amb l'orquestra, què podem fer amb això? És una altra capacitat d'explotació que tens sobre la taula. El museu, igual. El circuit educatiu, et trobes amb problemàtiques o amb oportunitats, no problemàtiques. I això no té res a veure amb si tens un mitjà de comunicació o no, sinó té a veure amb quina mirada tens i què creus que pot ser interessant pel ciutadà. No? Que de la mateixa manera que li és interessant presencialment tenir allò, doncs li pot ser també interessant consumir-ho audiovisualment i a més té una altra connotació, que és que normalment no caduca en el temps, per tant queda en un repositori, passa a ser el que parlaves abans del tema de l'arxiu, que si voleu un dia dediquem una sessió a l'arxiu, però llavors l'haurem d'allargar moltes hores perquè és un tema altament complex que tots ens estem plantejant ara què fer. Llavors tenim per una banda això, per una altra banda tenim el tema aquest de l'arxiu, que va existint, té un valor cada vegada més alt, però no està concebut el fet de mantenir-lo dins dels pressupostos ni de mitjans ni dels àmbits de proximitat. Després hi ha la banda de com projecto jo el municipi cap a fora, és a dir, quines accions estic fent jo audiovisualment, com m'està posicionant més enllà. No? Això de vegades es fa històricament amb els mitjans de comunicació a través de la xarxa. No? Doncs si la gent de Badalona fa el programa de bàsquet, s'està projectant des d'aquesta mirada, o els de Terrassa feien el programa d'arts escèniques, no sé, era una mirada, però això no cal que hi hagi la xarxa, també et pots projectar tu des d'una visió de generació de continguts amb distribució de l'àmbit digital. Després ja, vinculat amb com projectes, és quins rodatges t'estan demanant de fer a casa teva, què acceptes i què no acceptes i sota quins criteris. Perquè en funció del que acceptis, tu estàs projectant cap a fora una imatge o una altra. Jo, abans d'entrar fa un any i pico aquí al Mercat Audiovisual de Catalunya, havia estat treballant a les Illes Balears dissenyant el hub audiovisual de les Illes Balears, i un dels problemes greus de les Illes Balears és la Film Commission, per entendre'ns, no? de què és el que accepta, no? I les Film Office d'Eivissa, especialment, perquè Eivissa té una imatge estereotipada de lloc de festa, drogues i tot això, que era una problemàtica grossa. Però clar, per una altra banda, era una demanda brutal, i el problema és que quan Eivissa deia que no volia aquests rodatges, se'n anaven a Croàcia fent veure que passava a Eivissa. O sigui, al tanto amb que quan ja et posen l'etiqueta és molt difícil treure-te-la, no? Després que el ciutadà entengui que tu estàs fent una operació de projecció de la ciutat a través de l'acceptació d'aquests rodatges de ficció i de publicitat. Ara ve una sessió exclusivament d'això, que us convido que hi sigueu perquè entendreu la mentalitat dels localitzadors, de les empreses que ho gestionen, de la Catalunya Film Commission, etc., com ho veu, però que forma part d'aquests paquets d'interrogants que tenim aquí sobre la taula i que se'ls ha d'anar trobant solucions, perquè hi ha moltes més oportunitats de les que hi havia abans, i insisteixo, hi ha més enllà del mitjà de comunicació, que fins i tot en alguns territoris s'ha convertit més que en un gran difusor de notícies del territori, sinó en un centre de recursos, que com deia el Carles, el que feia és facilitar que la gent produís continguts, però la gent se'ls enduia sota el braç. Jo a la Ràdio Granollers produïm continguts per la ràdio, però molta gent també els distribueix pels seus propis canals, no només això, sinó que els convidem a que els distribueixin pels seus propis canals perquè pensem que és bo, no? L'únic que hem de saber com establim aquests criteris, no? Llavors, una mica, Anna Maria, aquest era l'objectiu d'aquesta sessió, de posar totes aquestes temàtiques aquí. No sé si algú s'està trobant amb aquestes problemàtiques que hi hagin aquí compartint la sala amb nosaltres i que en puguem parlar, perquè es tracta de preguntar i tu com ho vas solucionar, fins que no tinguem unes estratègies molt clares, no?, de com fer-ho. Algú té... No sé si algú tingui... Jo faria només un comentari amb això, en referència, i crec que resumeix tot el que ha anat sortint amb una única paraula, que és estratègia. És a dir, després, evidentment, això declina en un munt de coses, però en aquest estudi que es va fer, per exemple, que era vinculat només a emissores locals, però crec que és extrapolable tot, o sigui, al final, el que jo traslladava quan feia una mica el retorn de les conclusions i del que jo havia captat, no?, del que hi ha en el sector, al final és allò, parem un moment i pensem, perquè si no anem fent i llavors després ara això ja ho tenim engegat, anem fent això, obrim un canal, fem tal, retransmissions, parem un moment i pensem quina imatge volem donar,
quins canals volem ocupar, com volem sinergiar-nos amb la nostra comunitat. I això és parar i pensar per després començar a treballar en aquest sentit, no? Però que, clar, això és difícil, perquè a vegades és el que dèiem el dia a dia, no? Però per mi la paraula clau és l'estratègia, com a punt inicial, diguem-ne, de tota la resta. També tenim en compte una sèrie d'elements, que és, a banda de la democratització del ferro, és a dir, que hi hagin càmeres en els pavellons, i en els ateneus, i en els teatres, i tot això, que també hi ha unes certes incerteses sobre temes d'automatització de processos i d'intel·ligència artificial, tipus, tinc aquest partit, el narrador serà humà o serà electrònic? Puc acceptar un narrador electrònic? Haig d'afavorir aquesta situació o no? Quin criteri tinc sobre això? Tot això no és el demà, és que és una realitat ara, que ens estem trobant ara, no? Llavors, per això era interessant obrir aquest espai, almenys com a mínim de saber quins són els punts calents que haurem d'abordar els propers temps. Vosaltres i nosaltres constantment, no? Jo crec que el moment és ideal. És un moment de molt agòbio, no? De moltes coses sobrevingudes, un moment també geopolític, no? De molt canvi, molta tecnologia, molta infoxicació. I jo crec que lo local està millor posicionat per afrontar aquests nous reptes. Totalment. No? Crec que estem un parell de metres més endavant, no? Que la resta, perquè tenim la nostra matèria primera, no? És una oportunitat i és un valor preuat, no? Ho deia, bueno, ho he sentit moltes vegades al Gabilondo, no? Que diu en temps de, com ho diu, d'inundació, fons d'aigua potable. El primer que escasseja és l'aigua potable. Doncs la informació de proximitat és el primer que el ciutadà necessita pel seu dia a dia. És el primer que el ciutadà anirà a buscar, no? Les 4 informacions de caire general per saber per on va el món i després el que em passa al costat de casa, no? O com m'afecta les obres, l'escola bressol, com organitza el cap de setmana, no? Si hi ha algun festival, si hi ha alguna... Aleshores estem millor posicionades. Jo crec que tenim... I hem de saber llegir això doncs, com un moment d'oportunitat i un moment de calma. No? Necessitem aquesta pausa que deia l'Alba, de pensar en tot aquest còctel, no? I en aquest moment d'agitació màxima, què soc, què represento i com afronto el futur. No? I on vull que estiguin els mitjans de comunicació de proximitat, com vull que emeti el meu municipi, no? Com em converteixo jo en font d'informació, em converteixo en un mitjà, sense perdre de vista que no ets un mitjà, ets una institució i per tant és un moment també de descrèdit del sistema molt important que jo crec que estem convocades també convocats a dir, mireu, no, contrasteu informacions, fonts acreditades, quins periodistes també, per què no dir-ho, quins periodistes o quins informadors deixo entrar a les meves activitats. També cal fer una reflexió sobre això, sense ser restrictius, no? Però de dir tu qui tens al darrere, no? O quins interessos o què representes i per tant quina mena de mitjà ets o quina mena de creador de contingut ets, no? I penso que aquí també tenim un paper, però insisteixo, penso que no hem d'entrar en pànic, al contrari, hem d'entrar en mode planificació, en mode oportunitat i assentar-nos a moltes taules, no? No som els dels mitjans, no som els de la premsa i els tècnics de la comunicació, no? Necessitem de la cultura, necessitem dels esports, necessitem de la societat civil organitzada, no? Necessitem de la política també, perquè vegin i integrin en els seus programes la comunicació des del primer moment, no? Des de la seva planificació inicial, no? Perquè sense mitjans de comunicació, deia el Carles, no vaig llegir el seu article, quan la TDT s'apagui, no? O si s'apaga. Sí, que ara diuen el 2035, tot cada vegada més lluny. Hi ha molts interessos i va allargant, però hi haurà un dia que s'apagarà. Què passa? Això serà una excusa per alguns responsables polítics per prendre algunes decisions? No, els hem de convèncer i els hem de dir és que l'espai que no utilitzem nosaltres l'ocuparà algú altre. Sí, clarament, ja l'estan ocupant. De fet, volia comentar, hi ha hagut 2 fets que quan la globalització falla perquè cau o perquè no te'n fies, la gent torna al local. És a dir, la pandèmia va ser un retorn a les coses locals.
Jo no comprava a la meva ciutat, perquè no treballo a la meva ciutat on visc. La pandèmia va fer que agafés nous hàbits i ara jo vaig a comprar el pa, vaig a comprar baixo directament al centre i el compro. Abans no ho feia. És a dir, hi ha un retorn al local i l'altre va ser la pagada de l'altre dia, o sigui, vam tornar a l'FM. És a dir, al final aquestes coses fan que et donis compte que en un món tan globalitzat, ahir va caure OpenAI, em sembla, m'han explicat ara, hi ha gent que comença a no saber escriure, bueno, tampoc en sabien abans, però ara no sabran escriure sense l'OpenAI, o no podran fer una licitació sense l'OpenAI. Tot el que s'està muntant, tota la globalització està molt bé, ajuda, però quan cau necessita referents. I aquests referents, la credibilitat està en el local. La credibilitat està en l'Ajuntament, la credibilitat està en els comerciants del poble, de la ciutat. I crec que això és el que s'ha d'aprofitar. Sí. Jo, més enllà d'un discurs molt positiu en el fet de la informació local, que penso que té el seu pes i la poso dins de la seva disposició, també soc realista respecte que som el germà petit del germà petit del germà petit del germà petit, i això també s'ha de ser clar amb tot això. Per tant, les estratègies han de ser completament diferents que el germà gran, no? No tenim ni els pressupostos, ni les estructures, ni l'impacte, etc. El que sí és tenim una capacitat de flexibilitat, si ens deixen, més forta que els altres, no? Llavors, revaloritzar el que tenim sobre la taula. És a dir, una antena d'un mitjà de proximitat, en aquests moments d'origen analògic, cada hora, cada seva franja d'hora d'emissió estàndard, té un valor molt baix. El que té és un valor de repetició si tu vols enviar algun missatge, per exemple, o un valor de producció. És a dir, com dir-ho? És a dir, una falca publicitària, una ràdio, tal. Sí, a l'anunciant li surt molt barat, perquè té un impacte molt baix i al final l'anunci li produeixen de forma molt barata. Què vull dir amb això? Que crec que aquí falta també una volta, a banda de concebre que l'Ajuntament és un generador de continguts, que els ciutadans són uns generadors de continguts, que les entitats ciutadanes són uns generadors de continguts i consumidors de continguts, i que s'han de trobar totes les vies per difondre de forma separada i també trobar nodes d'unió que tota la informació se centralitzi, no? Que això és superimportant. També s'han de trobar estratègies que van més enllà de la informació, sinó que van dels models de retroalimentació de les institucions que hi ha dins d'un mateix lloc. És a dir, un teatre que necessita promocionar entrades necessita uns canals de comunicació, siguin estructurats públics o siguin comptes de podcasters, és igual, que estiguin venent el contingut que està fent el del costat, no? I aquests vasos comunicants a vegades no es provoquen gaire. Jo insisteixo molt institucionalment, és a dir, feu poca publicitat institucional, o sigui, em utilitzeu poc com a director de la ràdio. Ostres, jo tinc moltes hores d'antena, no és que cada hora tingui un impacte brutal, però per arrossegament, si tu vens i em fas un pacte de que venem les entrades del teatre conjuntament, jo ja buscaré totes les estratègies per ajudar que tu omplis el teatre o que omplis el pavelló. Però, clar, amb el tema esportiu, per exemple, nosaltres hem convidat a les entitats esportives a que vinguin a fer podcast a casa nostra. No espereu tant. Nosaltres ja fem un programa esportiu, multiplataforma, cada dia i tal. Però vosaltres heu de fer un programa propi, corporatiu, heu de crear la vostra comunitat. I us poso a disposició el meu estudi de ràdio, etc., i el meu expertise perquè ho feu. Però no ho fan. En el sentit que tu no només has d'intentar solucionar-ho com comunicativament i per l'equilibri i tot això, sinó que incentivar que també cada institució s'empoderi també d'aquestes eines i que les sàpiga utilitzar i que sigui capaç de generar els seus continguts i les seves vies de difusió. I aquest també és una altra feina dins de les estratègies que s'han de posar sobre la taula, que van més enllà també dels mitjans de comunicació, que s'han de veure com es poden reutilitzar, perquè el contingut l'estan generant, la necessitat de difondre-li són, i un potencial persona que vulgui saber aquesta informació també hi és. Per tant, aquí suposo que falta unificar estratègies, que és el que us dic, que no només van a un títol purament informatiu, que poden anar fins i tot a un tema d'explotació directament de l'activitat. És que el que està clar és que és un veler davant d'un transatlàntic i per tant hem d'aprofitar l'avantatge que justament a vegades els mitjans locals, l'entorn local ens permet tenir aquesta facilitat més gran que evidentment altres no tenen i aquesta proximitat amb les comunitats per generar aquesta dinamització diguem-ne del nostre entorn i fer a més, vull dir, això al final és un cercle virtuós, vull dir, fa que els mitjans també es converteixin
necessaris, perquè al final si tu formes part de la comunitat, el que deia abans, no? Si et converteixes una mica en catalitzador i mous tot això, al final també el teu paper, en lloc de ser cada vegada més residual, com pot estar passant amb mitjans que al final segueixen amb el seu món analògic, sinó és tot el contrari, no? És canviar tota aquesta dinàmica per tornar a ocupar aquest paper més central, no? En aquest sentit que tu dius. Vull dir, però clar, cal tenir aquesta visió, no? Que és el que deia, no està en un tema pressupostari o un tema tecnològic, no? Que al final això és relativament barat per entendre'ns. És una qüestió de mirada, no? De com ho planteges. Per això deia una mica que estem a l'inici del camí d'intentar estructurar això, i ara que ha de ser un camí conjunt de tots els que ens trobem, no? Afectats per aquestes possibilitats. Jo diria que l'àmbit local el que té l'avantatge que és que, com que les estratègies tan agressives, universals, van per coses més comercials, nosaltres som l'últim de la corda, per tant vol dir que tenim més temps de repris per veure què passa universalment i podem tenir més capacitat de reacció, no? Per exemple, amb intel·ligència artificial veurem impactes molt forts d'àmbit universal i allà prendrem nota de si nosaltres tirem cap a una banda o cap a una altra. Però que, vaja, que estem a l'inici d'aquest procés i jo convido a la Diputació a seguir treballant en aquest aspecte, començar també a treballar en àmbits monogràfics, és a dir, ara hem fet una pinzellada general, el MAC és un punt de trobada genèric, no? I després ja anem fent monogràfics, o nosaltres, o que els faci la Diputació que sí, per intentar anar trobant mirades i solucions a cada una d'aquestes petites reptes, oportunitats, digueu com vulgueu, que ens estem trobant tots alhora. Sí? Doncs sí, aquí estem per ajudar amb tot el que puguem a través del suport a la comunicació local i de la mà del MAC i de tots vosaltres. Em sap greu perquè la sala va una mica tard de temps i tenim poc temps, no sé si hi ha algú que vulgui fer alguna aportació, si no, jo us faria 2 apunts. Hi ha una sessió ara de Film Commissions i de Film Office molt interessant per a la gent que s'hagi de decidir de quins models pot ser que hagi d'aplicar en el seu municipi o si pot trobar. 2, quan acabi aquesta sessió que ve, l'Artau us vindrà a buscar qui vulguin per fer un itinerari a la part firal per conèixer les empreses que hi ha allà, que penso que és interessant també que a nivell tecnològic sapigueu què és el que està passant, perquè hi ha coses que no tenen a veure només amb mitjans, sinó tenen a veure amb polítiques públiques i de comunicació. I res, que disfruteu del Mercat Audiovisual de Catalunya tant com pugueu, que gràcies per venir.